Avui estem a una de les millors ciutats d'Europa, BDN. Badalona és casa teva, estima-la. Tenim gent increïble. Toni Soler, Tomàs Fuentes, Jorge Javier Vázquez, Dulceida és de Badalona, el Petri, el Cuc Suardrés, Tomàs Molina, tio, Tomàs puto Molina. I tu també pots ser a Badalona, si vols. Com va la vida? Té alguna cosa de què queixar-se? M'he caigut dues vegades. Vaig vindre a avisar l'Ajuntament. Però s'ha caigut vostè per culpa de l'Ajuntament o...? No, per culpa de no arreglar la cera. Tinc 89 anys. 89 anys? Home, doncs ja està bé que només hagi caigut dues vegades. Què? Com es porta l'alcalde, el xèrif? Lo dejamos estar todo tranquilo. Eso será mejor, sí. Que lo dejemos. Aquí hay muchos enchufes, por eso tenemos tanta corriente en todos los sitios. Molta corrent a tot arreu. A veure si té sort i l'enxufen també a algun lloc. L'endollen. No quisiera, hijo. Badalona és, sens dubte, la millor ciutat de Catalunya, perquè és l'única ciutat que té un xèrif. Sí, la Renfe, el pitjor que hi ha en aquest país. Sí? Sí. Ah! Puta Renfe! Visca-la. Renfe! És vostè de Badalona? No. Gràcies a Déu, sóc de Montgat. I té cap queixa ara? Doncs pues mira que la meitat de la població tenim un gust de ser masclistes i estem molt equivocats. Hòstia. Aviam si aprenem a ser una mica més feministes. Vostè què tal? Com ho porta això? Jo n'estic aprenent molt. Uau, és vostè un crac. No. No és cap crac? Sóc baixet i de Montgat. Ah. A mi m'agradaria ser Ali Guapo, però mira és el que hi ha. Qui fos Ali Guapo, eh? Tu amb aquests ulls, vamos, i amb barba. M'està tirant la canya. No. Mira, sóc de Montgat, però pescar és el que no faig mai. Sigueu feliços, respecteu a tothom i sobretot, benvolguts, estimats i poc ponderats homes. Siguem una mica més feministes. Salut i república. Sigueu feliços, respecteu a tothom i sobretot, benvolguts, estimats i poc ponderats homes. Siguem una mica més feministes. Salut i república. Tenim alguna queixa? No sé, a l'hora de trobar treball. Has de tenir un nivell d'anglès i si no tens el first no t'agafen a ningun lloc. Jo des de petita faig anglès, mai m'he tret el first, però sé parlar en anglès i l'entenc perfectament. What's your favorite word in English? Què? Sé parlar en anglès i l'entenc perfectament. Quines queixes teniu més? Bàsicament, moltes normes. L'hora d'arribar de casa. Wow, com? Un moment. Mama, que tengo 20 años. Déjame un poquito más despacio, ¿no? Mama, que tengo 20 años. Déjame un poquito más despacio, ¿no? No m'agrada la Renfe. I si la Generalitat et regalés un patinet elèctric, què? És que no sé, exploten molt últimament, eh? Conec que molta gent cristiana exploten els patinets. El transport públic és massa car, puta Renfe. El transport públic és massa car. Visca-la. Renfe. Doncs ja ho heu vist, penya. El món s'anirà a la merda i Badalona seguirà funcionant eternament. Visca Badalona! Visca la gent de Badalona! Ho sento pel volum.